tan bas, jo no sé. Saludo i tot el saludo castellà i ara improvisaré una versió en català. Alguna cosa, ja sabeu que si m'equivoco, doncs em perdoneu i un cop que veia, tiraria cap a la. És un poema d'un senyor que es diu Sarri i que segurament algú li sonarà perquè precisament el seu nom dona nom amb una cançó de Quartato, que és un grup de punk i ska, pas, era, i que precisament va fer una cançó dedicada a ell el dia que ell es va escapar de la presó. I Manol, que era un cantant pas que va tocar a Marc López, i que existeix encara ara al País Basc, Sarri es va colar dintre de l'amplificador del cantautor i es va escapar. I la cançó que explica és que el recompte d'avui en faltaven dos, perquè l'altre va poder marxar en altre. I quan han començat a comptar s'han adonat que premi, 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 que és el que vol dir Sarri en una de les seves traduccions al castellà, i és una cançó que segurament hem sentit moltes vegades a festa major, perquè només queden, diguéssim, els joves, entre cometes, perquè de joves hi ha, diguéssim, poca cosa aquí. Es diu Projecte de País, i entendreu que evidentment parla d'Euskal Herria, però com que l'adapto, diu això. Naixem estrangers al nostre propi poble, i vam créixer en una llengua sense verbs. És hora que busquem els països catalans allà o aquí mateix. Potser dormen davant d'un pont, és hora de despertar-los. Protegirem els països catalans de les inundacions, de la sequera i de la falta d'aspiracions. Els alfabetitzarem amb gramàtiques generatives i informacionals i exercicis pornogràfics. Sobrepoblarem el País Basc, els països catalans, en contra de totes les conjectures de maltos, de basques, de catalans, de coreans, de marroquins, de negres o filis i de rosses escandinaves. Aixecarem, sense dir arriba, els nostres països amb delicadeses de ximples i obstinacions lúcides perquè ens agrada a l'hora que és lamentable i nostre. I finalment, un cop superi les proves de Sant Agustí, aquelles de veritat o fals, quan sigui un país com a tal, l'oblidarem, perquè també és un invent. I ens conformarem en un estat tècnic i convertirem les nostres banderes en draps de cuina. Per tal que el nostre país tingui tots els avantatges d'existir i tots els avantatges